el president Mas ha volgut ser-hi present d'una altra forma, no físicament, però sí també a través d'un missatge que ara mateix sentim. El Pla de Salut 2011-2015, que esteu també avaluant i en el qual esteu treballant, és un pla que, sobretot vull destacar, que és un pla d'acció. Aquest no és un pla ni teòric només, ni sobretot retòric. És un pla que passa doncs, per la pràctica del dia a dia, per la pràctica assistencial, per els estàndards de salut en el nostre país, per milers d'actes que cada dia, per part dels professionals, es fan a peu de carrer. I això crec que és el més important de tot. És un pla d'acció que s'està executant i que s'està executant bé. Jo us ho volia agrair i, a més, us volia felicitar per això, perquè sé que no és gens fàcil. Posem-nos a tots amb aquest Pacte Nacional de Salut que volem fer i, si és possible, sobretot pensant en que les generacions venideres són aquelles a les que també estem obligats a deixar-los un sistema de qualitat i garanties. Repeteixo, moltes gràcies a tots per la vostra implicació, moltes gràcies per ser aquí. No seria possible tot això que estem fent sense vosaltres i, per tant, tant l'administració com la política tenim una responsabilitat de respondre positivament a tot allò que ve de vosaltres. Moltes gràcies. En definitiva, amb el Pla de Salut i les seves experiències nascudes i implantades pels professionals sanitaris arreu del territori, es treballa de forma participativa per fer que el nostre sistema sanitari doni una resposta més adient a les necessitats actuals de la nostra societat, garantint alhora la sostenibilitat i els principis d'un model d'excel·lència del model català. D'aquesta manera, el sistema sanitari segueix sent el pal de paller de la societat del benestar, garantia de la cohesió social i un motor econòmic, també en temps de crisi.